penso que a Barcelona està molt deixada. Nosaltres el que farem és constituir un equip de 100 persones que durant 100 dies estiguin actuant a tots els punts crítics de la ciutat, a tots els barris, a l'espai públic. Una neteja en profunditat. No només neteja, manteniment, dignitat, pintades indegudes. Sí, això és la brigada 100%. L'any passat vam proposar i es va acordar que dediquessin 70 milions d'euros més addicionals a la contracta de neteja, que ja és la partida més important, de més de 300 milions. Han passat més d'un any i això no es nota. También yo creo que hay que hacer una campaña de concienciación a la gente de que ese espacio es nuestro, porque es un espacio donde todos convivimos y donde interaccionamos. Segurament, sí, estic d'acord. Per tant, s'ha de fer una inversió en pedagogia. El otro día que te oí en un reportaje que salió, decías el orgullo de ser barcelonina, ¿no? Sí, exactament. Yo me siento un poco huérfana, yo personalmente. L'hem de recuperar. Des del primer dia del canvi de govern, des del primer dia que tinguem la responsabilitat de liderar la institució des de l'alcaldia, hem d'enviar un missatge de recuperació d'autoestima i d'il·lusió, també. Jo crec que estem en condicions de que es noti un canvi molt important.